Maria Josepa Massanés. Mon darrer viatge. Tinc de fer un llarg viatge a ignotes regions extenses, mes no sé quan de partir serà lo temps i hora certa, ni com ni per on s'hi va, ni el pervindre que m'hi espera. L'equipatge ha de ser poc, tan sols una caixa estreta. La vestimenta senzilla, sense joiells ni cap riquesa. Negra túnica de llana, en lo pit una creueta i en mon cap un ample vel que tot lo meu cos cobresca. Amb eixos arreus humils força és que la ruta em prenga. Veig que lo moment s'atansa, sense sentir ni goig ni pena, puix lo deixar estavall, més que entristir-me, m'alegra. Sola per ella fa via la cansada ànima meva, enyorant els que partiren portant-se'n ma ditxa entera. Bé els crida, mon cor, bé els crida, bé els en envia de queixes, amb l'oreig del bon matí i els ventijols del capvespre. Mes ai, en va. De mon dol mostraren poca planyança. Serà perquè s'enutjaren pensant que d'anar-hi amb pena, o que el meu amor obliden d'aquell regne en la grandesa? No, que allí l'esperit lliure està d'humanes flaqueses. Per ço, encara que no em responguen, no em deixen. Oh no em deixen, puix sovintet, en la calma de nit callada i serena, quan tot en lo món reposa menys m'atribulada pensa, sento uns brunziments estranys que a l'entorn meu remoregen, semblants als que fan les ones lliscant per damunt l'arena. Després, un lleuger contacte suaument mos llavis besa i passa tocant mon front com una alenada fresca que en mon pit febrós s'infiltra i li dóna fortalesa. Doncs qui a mon dolor procura eixa benfactora treva? Qui invisible m'afalaga? Qui de mos ulls los plors seca i amb amorosa besada me tranquil·litza i alenta? Si no és l'àngel de ma guarda que dia i nit prop meu vetlla, vosaltres sou. Sols vosaltres, animetes, que l'eterna glòria deixau afanyoses, condolgudes de ma pena i per donar-me conhort baixau del cel a la terra. Ai, si és aixís, si l'Altíssim, compadit de ma tristesa, vos permet que davalleu presoses en busca meva, veniu, veniu, de nou senta vostra celestial presència. Vosaltres foreu ma ditxa, lluny de vosaltres, què em resta? Res aquí ja m'hi detura, cap vincle en lo món m'aferra. De partir lo jorn s'acosta, marxem doncs, i que m'atenga del Redemptor sacratíssim la misericòrdia immensa. Mes, ans d'emprendre la ruta, deixeu que per fi em desprenga de la material despulla atacada per la impuresa, com crisàlida gojosa quan reviscolada deixa la repugnant vestidura que l'empresona i molesta, i en daurada papallona transformada, va lleugera enlairant-se, i vola cap al sol que l'enllumena.